Benvinguts a la roda de premsa de la Festa dels Foguerons de Sa Pobla Gràcia. Ara està organitzada a través d'una federació, que és un conglomerat d'entitats per part de Mallorca i per part de Gràcia, i aquesta federació és la que gestiona tota la festa. Ja tenim aquí el regidor del districte, l'Eloi Badia, que ve per estar aquí entre nosaltres. Tenim en Toni Torrents, que és representat, i en Jordi Fàbregas del CAT. Serem les persones que us explicarem una mica tota la programació de la festa i també una mica tots els dispositius que tenim aquí a nivell de districte. Bé, és un any més, fa 24 anys, aquest any, no? Vam començar d'una manera molt senzilla i, de fet, avui en dia tenim 3 dies ja de festa. Hem augmentat molt, no només la part astronòmica i la part de mòstia, sinó tot un seguit d'actes culturals, i crec que en 3 dies, que és el que tenim d'aquestes setmanes a les Illes, no es pot fer més, si no vol dir. A la plaça de la Vila, que hi ha la recepció que sempre s'ha fet, qualque any hem intentat que no s'ha fet, però no hi ha alguna manera mai que pogués deixar de fer. No per culpa del districte, sinó per les circumstàncies, perquè o bé qualque polític que no es comptava, i de pressa hem hagut d'anar a les sales d'actes, però aquest any, que crec que tindrem, després de 4 anys de sequia amb el malaurat Maussan, aquest any crec que hi haurà un desembarc bastant interessant i important de polítics de Mallorca que volen venir a participar aquí a la festa. Una altra cosa també, la festa, com sempre, l'associació del Foguerons de la plaça de Ribeina, i la plaça de Ribeina, el tot de Man, que sempre s'ha deixat per la part gastronòmica i la part més tradicional per nosaltres, els poblers de la festa, a dins del poble, des de dia 16, dissabte a nit, hi havia 238 foguerons en el poble. Un poble de 10.000 habitants, 238 foguerons, des de lluny estava a través que apareixia que era el poble que s'encenia, no? I allà la festa on les xipombes i les glorades, les corrandes que es diuen per aquí, no? I aquest any s'ha volgut donar una sempenta més en aquest aspecte, i a la plaça de l'Imant, a part dels cantadors de la pobla que sempre venen, ja fa molts anys, també hi haurà tota una sèrie de gloradors que venen el dijous per participar a la glorada que es fa allà a l'Esquerra, també seran presents aquí, i a més d'aquí de Catalunya, de l'Associació del Cor de Caixofa, que també s'hi apunten, i espero que qualque gracient i qualcú de Poblenou que ha fet un curset de corrandes aquest any també puguin participar i puguin estar allà, i crec que serà prou interessant. La part que ens toca a nosaltres com a festival tradicional o com a CAT integrat en la federació, hi ha una bona part de l'activitat que es concreta amb la presència dels grups de música i algunes activitats permanents. Una d'elles és el començament d'aquest dijous, que ja ho ha mencionat en Toni Torrents, el nostre president, que es fa l'exposició L'art de l'art de Ramon Llull. Hem de dir que la inauguració és a les 8 del vespre, els convidats a ser, i serà una exposició que comptarà amb la presència de la vicerectora de la Projecció Cultural de la Universitat, que van venir a seguir, el comissari de l'exposició, que és en Toni Torres, l'any lluny també a les Illes Balears, en Maribel Ripoll, i on hi haurà la presència d'un dels artistes que exposarà, es veu que s'ho han com una mena de repartiment, i el que podrà venir és en Pau Garriga, que serà el personal representant els altres 11 artistes en nom de l'exposició que inaugurarem allà el dijous a les 8 del vespre. Intentarem fer-la el màxim ajustada possible, esteu tots convidats a venir-hi, perquè seguidament de l'exposició entrarem a la sala del bar del CAT, i
en allà, com és tradicional, doncs, tindrem el pregó d'obertura del tast, que també és una col·laboració que hem d'agrair també de fa molts anys, que està venint, que és amb en Pere Tàpies, que en tots aquests anys ha anat confeccionant la O de la sobrassada, que l'ha anat ampliant cada any, una miqueta més. Seguidament, després ja hi ha doncs, una mostra de cant rosat a través de Ximpompers i de, també amb la col·laboració una altra vegada més doncs, de la gent d'aquí de Corda Carxofa, que s'acaba la nit allà en el bar. Tremodança és un grup que té una llarga trajectòria i en aquest cas la Margalida Compradera doncs, farà un taller de ball de bot des de les 7 fins a les 9 del vespre. La presència de gent de Aires Formentarens, que és un dels grups històrics de l'illa, i Marantia, Caramelles de Formentera i Xumeu Joan. Això serà la primera part del concert del divendres i la segona, evidentment, hi haurà els que heu vingut a ballar a la tarda als tallers, diguéssim. Llavors, a la nit es pot ballar amb el grup remugat a fer el ball de bot de la festa que serà el divendres allà. S'acabarà alguna hora de cobert, que és normal, suposo, per anar a descansar una mica, perquè demà ja no té més. És l'activitat central, que és la festa dels Foguerons, i per la part que ens toca a nosaltres, doncs, com sabeu, hi ha la col·laboració amb els mercats de la Vila de Gràcia, i hi haurà també dos grups de músics que aniran en els quatre mercats de la vila, el Mercat de la Llibertat i de la Passeria, hi haurà els Xeremies de Mallorca i Ximpompers, i a la part dels altres dos mercats, l'Estrella i les Serps, hi haurà, en aquest cas, hi haurà uns glosadors, també músics, glosadors, en col·laboració també amb el grup de Corda Carxofa. Tot això al matí per la part nostra, llavors a la tarda doncs, tots aquests grups s'integren també amb tot el que és la gran festa i la nit del Sobre. Aquest any tenim una bona notícia perquè hem passat dels 5 carrers que tenim normalment a 7 carrers, és a dir, hem ampliat el nombre de fogarons, que això ajudarà a que més gent fluixi a la festa, també, com suposo que explicarà l'Eloi, una mica la descongestionem i la repartim una mica per la vila, afegint aquests dos nous punts de foc. Els altres punts de foc central, de Virreina, Diamant i al nord, segueixen com sempre. Val? Dit això, parlem una mica de les activitats que farem aquí en aquesta casa, que és la Violeta de Gràcia, que ja fa 3 anys que col·labora amb diverses activitats. El divendres farem es presentarà una exposició, Welcome to Ses Illes, és una exposició de postals sobre Mallorca. Aquesta s'ha programat en col·laboració a l'Espai Mallorca, que és una entitat que està aquí a Barcelona, que aglutina doncs, tots els mallorquins que vulguin fer una mica així de cohesió mallorquina dins la gran ciutat, doncs aquesta entitat ha col·laborat amb nosaltres amb aquesta exposició i també ha col·laborat amb l'acte que es farà després de la inauguració de l'exposició, que és un espectacle musical i poètic, el Verguer de la Mat, que és basat en l'obra de Ramon Llull. Com que estem a l'any Llull, doncs hem intentat, cada any intentem buscar doncs, motius per anar ficant activitats. És un espectacle musical i poètic que és molt interessant per part de Montse Germán, l'actriu.